Aquest gest serà 20 cèntims més car d'aquí un mes. El 13 de desembre entren en vigor les noves tarifes del taxi. La baixada de bandera passarà d'un euro en 80 a 2 i també augmentarà el preu per quilòmetre. En percentatge global, l'increment és del 6,2%. És dos punts superior al de l'IPC, però el sector vol que serveixi per compensar el preu del carburant. També és cert que molta gent ens ha dit si sí, ara està baixant, no? Però, clar, nosaltres agafem el paràmetre d'octubre a octubre, d'octubre del 2007 a octubre del 2008, i durant aquest període de temps el, la benzina ha pujat un 23%. Clar, això eh, pesa no, a l'hora de calcular els costos. També esperen que s'equilibri la balança per la pèrdua de clientela, que des del sindicat del taxi xifren en un 25%, i això, traduït a carreres i beneficis, són entre 40 i 50 euros menys al dia. O sea, tenemos que adaptarnos a, a, a convivir con ella. Pero no es, no es por la subida al 6,2, como si hubiéramos subido un 4, como si hubiéramos subido un 8. Yo creo que, que el ciudadano eh, viene en tiempos malos y se va a tener que adaptar a, a lo que hay, tanto en el consumo del transporte de taxis como en el consumo de, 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 de otros productos. El cert és que passejant pel centre hi ha tantes llums verdes enceses que un pot pensar que el Nadal s'avança d'algunes setmanes. Els usuaris coincideixen en que la pujada és important, però entenen que en època de crisi el més llest és el que sobreviu. Me parece mal, pero bueno, entiendo también que todo sube y mira, ahora trabajan poco ellos, porque me lo dicen, ¿no? Que trabajan muy poco, que la gente no puede, pero la que no le queda más remedio però per ser justos, els taxistes han decidit donar una de freda i una de calenta. Es suprimeix el suplement de la vigília de la Mercè i el d'animals domèstics d'un euro.